Bé, doncs, moltes gràcies per convidar-me, moltes gràcies per venir i moltes gràcies per l'interès que teniu per aquesta via, la via Nacions Unides, per fer efectiva la independència de Catalunya, que és una via que no és novedosa. De fet, des de l'any 1945, quan es funden les Nacions Unides, un total de 80 nacions han arribat a la independència gràcies a les Nacions Unides. Per tant, no és una cosa extraordinària, no és una cosa fantàstica, no és una cosa treta de la màniga, no. És una via que existeix gràcies al dret internacional que emana de les Nacions Unides i que des de l'any 1945 moltes nacions l'han utilitzat per arribar a la independència. De fet, també nacions que estaven sotmeses a l'imperialisme espanyol, com és el cas de Catalunya. I dos exemples del segle XX, que són els dos últims que es van produir i que són les dues últimes independències que ha tingut Espanya, són el cas del Marroc, independitzant-se el 1956, i el cas de Guinea Equatorial, independitzant-se a l'any 1968. Ara m'agradaria fer una enquesta entre el públic. Quants de vosaltres eren vius a l'any 1956? Sí? Molt bé. I ara, a l'any 1968. Pràcticament tots, pràcticament tots. Doncs bé, no sé quina edat teníeu a l'any 1968 o l'any 1956 i no sé si estàveu al cas, però Guinea Equatorial i en el seu moment també el Marroc doncs es van independitzar d'Espanya. Això ja és una altra discussió. Però es van independitzar d'Espanya. Sí, però un protectorat d'Espanya i de França que estava sota la sobirania espanyola. Sí, no, però el Marroc era un protectorat d'Espanya i de França, però que estaven sota la sobirania de l'estat espanyol i francès. I mitjançant les Nacions Unides, sense fer una guerra d'independència, es van independitzar. I el mateix li va passar a Guinea Equatorial. Per tant, són dos clars exemples de que aquesta via funciona i, a més, funciona amb Espanya. Que és una de les qüestions que moltes vegades els polítics catalans no ens expliquen, no? Diu, com fer la independència de forma legal, pacífica i democràtica i que funcioni amb l'estat espanyol. Doncs aquí teniu l'exemple. Molt bé, continuem. Anem a explicar una mica si això funciona. A veure. En primer lloc, anem a posar-nos en context. Nosaltres venim del referèndum de l'1 d'octubre, on tots els pobles i viles de Catalunya, doncs poc o molt van poder votar d'aquella manera, on es van furtar urnes, on va venir la policia i la Guàrdia Civil a impedir-ho. Aquí teniu una fotografia, com els pobles van defensar les urnes de forma heroica. Això no hi ha cap poble a Europa que en pugui presumir de la defensa democràtica de la sobirania dels catalans. Som l'únic poble que s'ha enfrontat absolutament pacífica i de forma indefensa davant de la policia per poder votar, per poder posar dintre una urna de plàstic una papereta de paper. Som l'únic poble que ha fet això i que per fer això ha rebut el càstig de la policia, de la Guàrdia Civil, de la justícia, tribunals, etc. Aquí teniu el resultat del referèndum, que va ser espectacular. Van votar més de 2.286.000 persones. 770.000 no es van poder comptabilitzar perquè es van ser furtades les urnes i el 90,18%, més de 2 milions de persones van votar que sí. Que no van votar només 177.000 persones i en blanc
unes 44.900 persones. Aquests són els que no ho tenien massa clar. Si això de la independència podia ser bona cosa. Bé, ara amb la crisi de Rodalies jo crec que algun d'aquests 44.000 ja comencen a ser també independentistes, no? Perquè si han d'anar a treballar i confien en la Renfe, doncs acaben fins a l'alt de baix. Molt bé, i aquí teniu una imatge que segurament no coneixeu, és la declaració d'independència del 10 d'octubre del 2017. Vosaltres sabeu que el dia 3 d'octubre es van donar els resultats i a partir del dia 10, a una sessió al Parlament de Catalunya, es va proclamar la independència i es va signar a l'auditori del Parlament de Catalunya. I aquí estan les signatures de tots els diputats, majoria absoluta, absolutíssima, 72 diputats, que van signar a favor de la declaració oficial d'independència. I en aquestes 4 fulles està redactat la declaració oficial d'independència de Catalunya, de la República Catalana. Què va passar? Que malauradament aquesta declaració d'independència que es va signar el dia 10 es van esperar a veure si hi havia per part de la comunitat internacional recolzament, en veure que la Unió Europea s'hi oposava, que el senyor Juncker, que havia promès en el seu dia que si hi havia un referèndum a Catalunya donaria suport a seure a parlar amb els catalans i trobar una solució, no només no va complir la seva paraula, el senyor Juncker, sinó que va trucar al president Puigdemont i li va dir ni se t'acudeixi proclamar la independència. I aleshores, a partir del dia 10 fins al dia 27, aquests 17 dies d'espera tensa, en la qual s'espera que la comunitat internacional es pronunciï i doni recolzament a la declaració d'independència que teniu aquí i que havien signat els diputats, els representants de Catalunya. Naturalment, aquest suport internacional no arriba, perquè això no va de 2 dies, ni de 10, ni de 15, això s'ha de preparar amb temps, i si tu no has interlocutat amb les nacions del món i no has arribat a acords sòlids, doncs per molt que facis la declaració d'independència, les potències mundials no mouran fitxa. Això s'ha de preparar amb temps, s'han de fer acords, i és aleshores, quan ja tens acords sòlids i reconeixement previ, és quan pots fer una declaració d'independència que tingui recorregut. Perquè aquesta va durar aquests 17 dies, o si voleu, els famosos 8 segons. Però que en realitat van ser 17 dies. Durant 17 dies hi va haver aquesta calma per veure, aquesta tensió també per veure si hi havia reconeixement internacional. Molt bé, aquesta declaració d'independència existeix, però està basada en un calaix. Per tant, ens vam declarar independents, però en veure que cap estat movia fitxa per reconèixer-nos, aquesta declaració d'independència va anar sota un calaix i allà s'ha guardat i no se n'ha tornat a parlar. Per això jo avui us l'he volgut mostrar, perquè sapigueu que aquest document que compromet el poble de Catalunya i les seves llibertats existeix. I no és una entelèquia, existeix. Hi va haver una declaració d'independència solemne i per escrit. I la teniu aquí. Molt bé, aquí veieu com el dia 27 d'octubre es fa aquella famosa ratificació al Parlament de Catalunya, que després, al cap de setmana següent, el dia 28 i 29, provocaria l'esbandida. Per una banda, s'entregaran els consellers al Tribunal Supremo i per l'altra, marxaran a Bèlgica. Però el dia 27 eren al Parlament de Catalunya encara ratificant aquella declaració d'independència del 10 d'octubre. Aquí teniu les manifestacions que hi van haver a favor del dia 1 d'octubre i aquí teniu la famosa moció de censura del juny del 2018, que és una moció de censura on els grups independentistes del Congreso de los Diputados pacten amb Pedro Sánchez una moció de censura per fer fora Rajoy, que és qui havia
ha enviat la policia i la Guàrdia Civil per impedir el referèndum, i la condició que li posen els espanyols, naturalment, el PSOE, és que d'independència nada. I aleshores el que els discuteix és els indults i l'amnistia. Per què us explico això? Doncs home, perquè després vindria la condemna, això ja ho sabien, que vindria una condemna del Tribunal Suprem, aquells 100 anys de condemna als presos polítics i als activistes polítics, com en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart, i immediatament s'havia fet el canvi de president per tal de que aquella condemna quedés en no res gràcies a l'indult. Aquest era el que es pretenia. I l'indult arriba l'any 2021. Després de gairebé 4 anys de presó, els presos polítics són indultats. I l'amnistia arribarà el 2024 i encara avui s'esperen els resultats, perquè, com veieu, el Tribunal Suprem i el govern, diguéssim que no són la mateixa cosa. Un és hereu dels tribunals franquistes, corporativista, centralista i superespanyolista i imperialista, i els governs doncs, se'ls pot una mica manegar, però sempre dintre de la sacrosanta unitat d'Espanya. Doncs bé, aquestes dues qüestions són importants. Els indults van venir el 21 i l'amnistia el 24. Però ara què? Tornem a l'autonomisme? Aquesta és la gran pregunta que ens hem de fer. Ara que hem aconseguit treure els presos polítics, ara que hem aconseguit l'amnistia, que qualsevol dia doncs, el president Puigdemont tornarà a Catalunya. Ara ho hem de deixar tot a córrer? Aquesta és la gran pregunta. Que aixequin la mà els que creuen que s'ha de tornar a l'autonomisme. Cap? I que aixequin la mà els que creuen que cal continuar endavant. Sense por, que aquí no hi ha ningú que sigui policia. Molt bé. Doncs bé, tots estem d'acord que cal continuar endavant. I el més important és saber que el que ens passa és normal. Perquè ens van dir que la independència era automàtica i això era una gran mentida. La independència només és automàtica quan hi ha acceptació de les dues parts perquè aquesta independència es produeixi, com es va produir el cas de Txecoslovàquia. Txèquia i Eslovàquia van pactar dividir-se en 2 estats. I ho van pactar de bona fe i ho van complir de bona fe. I va ser immediata la independència. Però quan hi ha una part que és hostil a l'altra i que no accepta la independència de l'altra, aleshores aquesta independència no és automàtica. I és el cas de Catalunya. I per tant, si l'estat espanyol suposava aquesta independència, era frívol explicar-li a la gent que seria automàtica, perquè això no seria així. Sinó que funcionaria com ha funcionat amb la resta d'independències on hi ha un estat que suposa a que una de les nacions que pertanyen al seu estat s'independitzin. I aleshores jo, fruit de la investigació de diferents processos d'independència, de tots els processos d'independència que ha tingut Espanya des del 1581, amb l'abjuració d'Amsterdam contra l'estat espanyol, fins a l'última, que és l'any 1968, que és la de Guinea Equatorial, vaig recollir en un llibre, que porto aquí, que es diu La Via Nacions Unides, i anteriorment La Via Guineana, un llibre on explico tots aquests processos d'independència i les fases que van tenir. I com es produeix aquesta independència? I aquesta independència es produeix en 5 fases. I sempre funciona igual en totes les independències on hi ha una hostilitat de l'estat central, colonitzador o imperial. La primera és la fase de mobilització, quan la gent comença a sortir al carrer a reclamar la sobirania. Després hi ha la fase de legitimació, que és quan la gent ja és majoria. Ja no és qüestió de que sortim, és que som la majoria del poble els que sortim al carrer els que demanem això. Aquesta fase la vam aconseguir amb la llista de Junts pel Sí, on hi havia una majoria independentista de 72 diputats, el 2015.
Després hi ha la fase de declaració, que és quan la majoria popular es rebel·la contra l'hostilitat del poder imposat i declara la seva independència. Això ho vam aconseguir el 2017, el 10 d'octubre del 2017, i aquella declaració d'independència que us he mostrat abans és la prova fefaent. I ara en quina fase estem? Ara estem en la fase de substitució. Aquesta fase és una fase llarga i difícil, perquè l'Estat s'oposa a la declaració d'independència i tu has de lluitar, ja sigui per la via militar o per la via diplomàtica, com va fer Guinea Equatorial, doncs has de lluitar per aconseguir la independència. I això és possible. De fet, les dues últimes independències, com us he explicat abans, no han sigut amb una guerra d'independència. Han sigut gràcies a la diplomàcia internacional i al dret internacional que emana de les Nacions Unides. Per tant, quan superem aquesta fase de substitució del poder imposat per al poder sobirà popular, declarat, arribarem a la fase de constitució de la República Catalana. I aquesta fase, jo he fet càlculs de els diferents processos d'independència i sol durar una mitja de 10 anys i mig. Per tant, el que ens passa a nosaltres no és res estrany. Us puc posar l'exemple de Cuba. Cuba va declarar la independència 2 vegades. I les 2 vegades que va declarar la independència, primer amb el Céspedes i després amb el José Martí, va fracassar. De fet, el José Martí, que és considerat el pare de la pàtria cubana, va morir sense veure la independència, el van assassinar els espanyols. I per tant, Cuba, per 2 vegades que va declarar la independència, primer el 1865 i després el 1895, no va veure aquesta independència victoriosa. Però després van tenir la sort que van venir els americans, van entrar dintre la guerra de Cuba, van guanyar la guerra de Cuba i van ser els americans, els nord-americans, els que van donar la independència i van fer el traspàs de sobirania i els hi van donar la independència que avui gaudeixen. O sigui, van ser els nord-americans, no pas els espanyols. I això va bé saber-ho. Per tant, és normal que els processos d'independència en la fase de substitució siguin llargs, que hi hagin pujades i baixades, però si persistim i si utilitzem les vies que són i que nosaltres les podem utilitzar perquè són profitoses per Catalunya, com són les vies diplomàtiques i del dret internacional, podem aconseguir, com va aconseguir Marroc i Guinea Equatorial, la independència. Però les hem de conèixer, aquestes vies, i les hem de posar a la pràctica. Continuem. Com us deia, la fase de substitució té una mitja de 10 anys i mig. Nosaltres ara portarem 8 anys des que es va declarar la independència. 8 anys. Per tant, estem allà. Portugal, per exemple, que és el territori més proper que es va independitzar d'Espanya, el 1648, va trigar 28 anys. 28 anys, perdó, 1668. 28 anys. Des que va declarar la independència, el 1640, fins al 1668, 28 anys de guerra d'independència amb Espanya. Per tant, com més a prop ets de l'Estat, més dificultats tens amb el teu Estat. Per què? Doncs perquè és més proper, té més facilitat per reprimir-te i per enviar-te tropes i per impedir-te coercitivament la teva llibertat. Però podem parlar d'Argentina, d'Uruguai i Cuba, amb més de 14 anys, Perú, Xile, Mèxic i Veneçuela, més de 13, Costa Rica, 10, Marroc, 11, Colòmbia, Guinea Equatorial, 9. Per tant, és normal el que ens està passant. L'Estat espanyol sempre resisteix a donar la independència i sempre provoca problemes i busca la divisió dels independentistes per que la moral decaigui i que no s'arribi a terme amb la independència. El que passa que si persistim i anem per la bona via, aquesta acabarà aconseguint-se. Molt bé, hi ha 4 vies que funcionen per fer la independència. Ara ja us dic que això d'agafar-se de les mans i cridar ben fort independència, això no funciona.
que ens deien, des de les entitats hegemòniques, que ens havien d'agafar les mans i cridaven fort independència i fer cadenes de nord a sud. Això no funciona per fer la independència. Està bé per mobilitzar, està bé per conscienciar, està bé per agermanar, però per fer la independència no és suficient. Hi ha 4 vies que funcionen. 2 són per la via militar i 2 són per la via diplomàtica. Començarem per la via militar. Una insurrecció armada amb suport de l'oligarquia. Per què de l'oligarquia? Perquè l'oligarquia té els diners i el poder territorial per afavorir la independència. Una independència, si es fa per la via militar, necessita armes, i les armes es compren amb diners. I els soldats es paguen amb diners. Per tant, l'oligarquia interna és molt important i necessària en un aixecament per fer la independència. Per exemple, el cas de Venezuela, l'oligarquia bolivariana, d'acord, són els que s'aixequen contra els reialistes espanyols, que són els imperialistes, i aconsegueixen la independència. Però Simón Bolívar no era un campesino. Simón Bolívar era un militar, un oligarca, que tenia el suport de l'oligarquia veneçolana, els criollos, que li deien en aquell moment. Molt bé. Després hi ha una altra via militar, que és la insurrecció popular. Sempre és el poble el que es rebel·la, això és invariable en totes les independències que funcionen. Sempre és el poble que està fart de tot i es rebel·la i s'aixeca amb armes. Però necessita benzina, aquella benzina perquè aquesta independència tingui èxit. Doncs la segona via seria una independència on hi ha una insurrecció popular i el suport d'una potència estrangera, que derrota l'estat espanyol, naturalment, enviant soldats i armes. Això és el que va fer els Estats Units per independitzar Cuba, o és el que va fer França per independitzar els Estats Units d'Anglaterra, perquè els Estats Units eren una colònia anglesa. Doncs gràcies a França, que va enviar soldats i armes, es va independitzar els Estats Units d'Amèrica. Per això tenim l'Estàtua de la Llibertat, que és un regal de França que fa als Estats Units d'Amèrica. I per ells és el símbol més preuat de la llibertat, perquè els hi va donar l'aliat, la potència estrangera que va fer possible el seu alliberament de l'imperialisme britànic. Per això teniu allà, a Nova York, l'Estàtua de la Llibertat. No és per casualitat. Després tenim les 2 vies diplomàtiques. Una, jo l'anomeno la via subsidiària o la dels pactes internacionals, i és que fruit de pactes internacionals es pot una nació esdevenir independent. Poso l'exemple del Tractat d'Utrecht. Vosaltres sabeu que el Tractat d'Utrecht va comportar, de 1713, que Catalunya perdés la seva sobirania. Però Flandes va guanyar la seva sobirania. En virtut de què? Del Tractat d'Utrecht. Les nacions que van seure en el Tractat d'Utrecht van decidir que Flandes fos independent. I gràcies al Tractat d'Utrecht, Flandes és independent. Un altre exemple, el Tractat de Versalles, que posa fi a la Primera Guerra Mundial. Gràcies al Tractat de Versalles, Polònia és independent. Per què? Perquè ho van decidir les potències guanyadores com a escarment a l'imperi alemany i austro-hongarès, doncs que Polònia fos independent. Per tant, per la via diplomàtica internacional, de tractats de pau, es pot aconseguir també que una nació sigui independent. Ara, evidentment, els catalans haurien d'estar posicionats, per exemple, en aquesta Segona Guerra o Tercera Guerra Mundial encoberta que hi ha, els catalans haurien d'estar posicionats en alguna de les nacions que sortissin guanyadores, perquè si no guanyes no tens premi. Això també cal dir-ho. I després hi ha l'última possibilitat, que jo crec que és la més factible pel cas català i que no ens obliga a comprometre'ns en cap dels blocs hegemònics que estan rivalitzant en el món, com són el bloc occidental i el bloc dels BRICS, russos, xinesos, etc., que és la via del dret internacional. La via del dret internacional ens permet
que gràcies a la Carta Fundacional de les Nacions Unides de 1945, que diu en el seu article 1.2 que tots els pobles tenen dret a la lliure determinació i que, per tant, Catalunya com a nació, com a poble de la humanitat, també té aquest dret, doncs poden arribar a la independència de forma legal, pacífica i democràtica. Això és el que fa que Marroc i Guinea Equatorial arribin a la independència. Ells s'aixequen, fan una carta en nom del poble marroquí i en l'altre cas el poble guineà i sol·liciten el reconeixement del dret a l'autodeterminació i la independència. Perquè aquest reconeixement pot ser previ. Això tampoc us ho han explicat. El reconeixement no cal que sigui un cop has declarat la independència o un cop has sigut independent. Les Nacions Unides tenen el poder, gràcies a la Carta Fundacional de les Nacions Unides, de reconèixer que aquell poble, justament per evitar guerres i morts i destrucció, té dret a autodeterminar-se i a independitzar-se de forma legal, pacífica i democràtica. Justament per això, la Carta Fundacional de les Nacions Unides es fa per evitar una tercera guerra mundial. I per raons de territori, per raons d'imperialisme, per raons de colonialisme, es preveu que els pobles puguin alliberar-se de forma legal, pacífica i democràtica quan siguin reconeguts per l'Assemblea General de les Nacions Unides com un poble amb dret a l'autodeterminació i la independència. En el cas de Guinea Equatorial, a l'any 1965, 3 anys abans d'arribar a la independència, una resolució de les Nacions Unides reconeix el dret a l'autodeterminació i independència de Guinea Equatorial. Quan això s'aconsegueix, tot el règim franquista, que durant anys havia torturat, perseguit, assassinat a la dissidència independentista guineana, ha d'acceptar, per la força que té les Nacions Unides, el dret a l'autodeterminació dels guineans i el règim franquista acabarà organitzant un referèndum d'autodeterminació a l'any 1968 que guanyaran els independentistes i facilitarà la independència de Guinea Equatorial. Doncs bé, avui fa més de 57 anys que Guinea Equatorial és independent. Gràcies a aquesta carta que es va fer a les Nacions Unides. D'acord? Molt bé. I com podem demanar el reconeixement als catalans? Bé, els catalans podem demanar mitjançant el govern de Catalunya. Quan vam tenir un govern independentista amb 72 diputats, el govern de Junts pel Sí, quan vam tenir el govern d'Andorra, que també tenia 70 i tants diputats, o el govern d'en Pere Aragonès, 74 diputats, també es podia haver demanat a les Nacions Unides aquest reconeixement, però no es va fer. Greu error, perquè s'hauria de poder fer aquesta sol·licitud, que a més és una sol·licitud legal. Això no pressuposa que Catalunya sigui independent, això pressuposa que Catalunya tindrà el dret reconegut per les Nacions Unides de poder ser independent el dia que vulgui. El dia que ho decideixi democràticament. Per exemple, Palestina té més de 165 reconeixements del dret a l'autodeterminació i la independència. I el dia que vulgui, i el dia que s'estabilitzi la situació en allà, doncs podrà tirar endavant el seu procés d'independència. Però aquest reconeixement previ ja el tenen. Ja tenen una resolució de les Nacions Unides que diuen que tenen dret a l'autodeterminació. I el Sàhara també. Una altra manera de fer-ho, amb el Parlament de Catalunya. Si el Parlament de Catalunya aprova una resolució a favor de sol·licitar el reconeixement del dret a l'autodeterminació, també el Parlament de Catalunya estaria legitimat democràticament davant de les Nacions Unides per sol·licitar en nom dels catalans el reconeixement del dret a l'autodeterminació i la independència. També es podia haver fet amb el Consell de la República a l'exili, amb el govern a l'exili. Per exemple, la sol·licitud de reconeixement del dret a l'autodeterminació de Palestina la va fer Yasser Arafat des de Líbia, a l'exili. D'acord? Per tant,
També accepten que un estat que està ocupat per la força, que no pot decidir lliurement, des de les seves institucions a l'exili, sol·licitin la independència. Això també es podria fer, per exemple, des del Consell de la República. També es podria fer amb partits polítics i entitats. Si els partits polítics i les entitats firméssim un manifest, també es podria considerar que si aquests partits polítics i entitats representen la majoria del poble català, es podria sostindre, es podria debatre el reconeixement del dret a l'autodeterminació. Es podria fer un altre referèndum, però ja n'hem fet dos, oi? El 2014 i el 2017, jo crec que un tercer referèndum ja seria la pera. Es podria fer també amb una recollida massiva de signatures, i aquesta és la proposta que jo faig, perquè crec que és la proposta que dona la legitimitat democràtica necessària perquè sigui absolutament incontrovertible la voluntat popular del poble. Vosaltres sabeu que, per exemple, quan la ciutadania vol que hi hagi un canvi en una llei, pot fer una iniciativa legislativa popular. I en el cas de Catalunya ha de recollir 50.000 signatures. D'acord? Doncs bé, per què no els catalans podríem recollir no 50.000 signatures, sinó milions de signatures per enviar-les a les Nacions Unides i demostrar que la majoria social i electoral del poble de Catalunya està a favor del dret a l'autodeterminació i la independència i que volen aquest reconeixement. Això també es podria fer. I el poble i l'estat espanyol no ho podria impedir. Perquè no suposa un delicte de sedició ni de rebel·lió. Fer una sol·licitud a les Nacions Unides perquè es reconegui. Això ho podria fer. I és una via que jo crec que s'ha d'explorar i que s'ha de potenciar perquè realment els catalans hem demostrat que a l'hora d'organitzar-nos som increïblement eficients i increïblement multitudinaris. No hi ha cap país a Europa que ens guanyi en manifestacions ni en performance. Per tant, aquesta recollida massiva de signatures, que a més la podríem fer com el Rajoy, vosaltres sabeu que el Rajoy va recollir 4 milions de signatures contra l'Estatut de Miravet de l'any 2006. 4 milions, la majoria de forma digital, per via telemàtica, per internet. Bé, avui en dia amb la tecnologia és molt fàcil que des del telèfon mòbil, des de l'ordinador, es pugui recollir milions de signatures. I si tenim més de 2 milions de persones que ja estan compromeses amb això, amb la independència, perquè van votar l'1 d'octubre, doncs home, ha de ser relativament fàcil tenir més signatures que vots té avui l'espanyolisme. Sabeu quants vots té avui el Parlament de Catalunya, l'espanyolisme, que governa el Parlament de Catalunya i governa el govern de la Generalitat? 1.600.000 vots. Menys dels que van votar. Però per què governen? Doncs perquè a les últimes eleccions 1 milió de catalans independentistes, 800.000 catalans independentistes no van anar a votar. I per això l'independentisme en forma de partits va treure 1.200.000 vots i ells 1.600.000 vots. I gràcies a això, ells ara governen el Parlament de Catalunya i la Generalitat. Per tant, per la via de les signatures podríem demostrar, sense partits, sense eleccions, sense haver d'esperar una nova convocatòria electoral, podríem demostrar a les Nacions Unides la voluntat incontrovertible del poble català a favor del reconeixement internacional i del dret a l'autodeterminació i la independència. I l'última possibilitat, també, que no necessita signatures ni necessita res més que la intercessió d'un estat de les Nacions Unides. Només que un estat ho porti a debat a les Nacions Unides, es podria debatre el reconeixement internacional de la nació catalana. Només necessitem un estat. Un estat de 193. Per tant, ens toca també picar portes i buscar aliats, perquè només necessitem un, perquè vagi a les Nacions Unides. I la pregunta que em fareu ara, i quants necessitem per sortir guanyadors en el reconeixement? Doncs els 2/3.
Això són 128 estats dels 193. Per tant, bones notícies, no necessitem unanimitat per tenir el reconeixement de les Nacions Unides, del dret a l'autodeterminació. I segona, bona notícia, tota la Unió Europea ens podria votar en contra i continuaríem reconeguts per les Nacions Unides amb aquest dret. Per què? Doncs perquè la Unió Europea són 27 estats i ens podrien votar en contra fins a 68. Fins a 68 ens podrien votar en contra. Només que ens votin a favor 128 ja ho tindríem. Per tant, la via diplomàtica l'hem de treballar i ens l'hem de creure, perquè tota la Unió Europea, amb tot el seu poder, podria votar en contra i continuaríem reconeguts per les Nacions Unides. Per aquest motiu, doncs, aquestes eleccions que hi va haver al Consell de la República, vaig plantejar fer el Pacte Nacional pel Reconeixement Internacional de la Nació Catalana, que és un pacte que ja s'ha creat, on convidem a totes les entitats, com ara la vostra, d'Argentona, a sumar-se en aquest pacte per tal de promoure un manifest de sol·licitud de reconeixement internacional del dret a l'autodeterminació i la independència de tota la nació catalana, de Salses, de Guardamar i de Fraga Maó, i fer-ho mitjançant una recollida popular de signatures per tal que tots els ciutadans dels països catalans i també de l'estranger que ho vulguin, puguin donar el seu suport i la seva solidaritat. Aquí teniu el formulari d'adhesió que estem preparant i que quan tinguem prous entitats i prous voluntaris, doncs, impulsarem. La pàgina web es diu reconeixement.cat, per si algú la vol visitar, i a Twitter tenim un canal de difusió de notícies que es diu Reconeixement. Per tant, per aquí us podeu adherir com a voluntaris i podeu seguir les notícies i les informacions. Repeteixo, reconeixement.cat i el canal de Twitter Reconeixement. I aquí, doncs, la recollida de signatures serà molt simple, demanarem el nom i cognom, un DNI per contrastar que la persona és l'autèntica, una població i codi postal i un correu electrònic per mantenir informada aquella persona que doni suport al reconeixement internacional. I després els hi preguntarem si són residents dels països catalans o de fora dels països catalans, perquè la solidaritat internacional també és molt important. Mireu el cas de Palestina, el gran rebombori internacional que ha fet la solidaritat internacional. Doncs bé, si els catalans aconseguim que la nostra causa també sigui emparada per milions de persones, serà molt més difícil per les Nacions Unides negar aquest dret als catalans quan milions de persones de tot el món li concedeixen. Per tant, la solidaritat internacional també és molt important i és molt necessari que la treballem com Palestina ha fet molt encertadament a nivell mundial aquests últims mesos i anys. Molt bé, i ara em direu, escolta, però això del dret internacional estàs segur que va així? Doncs us he portat aquí, com que sóc advocat, per de formació professional, els diferents articles on defensa la Carta de les Nacions Unides el dret a l'autodeterminació. Aquí teniu l'article 1 sobre els propòsits i principis, diu mantenir la pau i la seguretat internacional, i el segon principi diu fomentar entre les nacions relacions d'amistat basades en el respecte al principi d'igualtat de dret i a la lliure determinació dels pobles. Article 1.2 de la Carta Fundacional de les Nacions Unides. I després, a l'apartat 3, diu realitzar la cooperació internacional en la solució dels problemes internacionals i que les Nacions Unides serveixi de centre d'harmonització d'esforços. Però és que l'article 55, que parla de cooperació internacional, econòmica i social, també diu, amb el propòsit de crear condicions d'estabilitat i benestar necessàries per a les relacions pacífiques i amistoses entre les nacions, basades en el respecte al principi de la igualtat del dret a la lliure determinació. O sigui, aquí les Nacions Unides, en l'article 55, ja ens està dient, perquè hi hagi una cooperació internacional, econòmica i social
Aquesta s'ha de basar en el respecte del principi d'igualtat, totes les nacions són iguals, no hi ha pobles de primera, de segona i de tercera, sinó tots els pobles tenen els mateixos drets, i se'ls ha de respectar el primer dret i el més important, que és el dret a l'autodeterminació, on els pobles decideixen el que volen ser. D'acord? Per tant, article 1 i article 55. Però en tenim més. Article 73. Aquest està referit a tots els pobles que tinguin en dominació altres pobles, com per exemple l'estat espanyol, en el cas de Catalunya. Article 73 diu: els membres de les Nacions Unides que tinguin o assumeixin la responsabilitat d'administrar territoris on aquests pobles no hagin arribat encara a la plenitud del govern propi, això vol dir la independència, reconeixen el principi de que els interessos d'aquests habitants, d'aquests territoris, estan per sobre de tot i accepten com a encàrrec sagrat, atenció a la paraula, accepten com a encàrrec sagrat l'obligació de promoure en tot el possible, dintre del sistema de pau i de seguretat internacional establert per la Carta de les Nacions Unides, el benestar dels habitants d'aquests territoris i així mateix s'obliguen a assegurar el degut respecte a la cultura d'aquests pobles, tot el contrari que ha fet l'estat espanyol perseguint la llengua i cultura catalana des de fa segles, el seu avançament polític, tot el contrari del que ha fet l'estat espanyol, anul·lant les constitucions catalanes i les institucions polítiques catalanes des del 1714, el seu avançament econòmic, social i educatiu i el just tractament d'aquests pobles i la seva protecció contra tot abús. Això ho diu la Carta Fundacional de l'ONU, article 73. I continua dient: s'obliga també a desenvolupar el govern propi, a tenir degudament en compte les aspiracions polítiques d'aquests pobles, això vol dir la independència, i ajudar-los en el desenvolupament progressiu de les seves institucions polítiques. O sigui, tot el contrari del que ha fet des de fa 300 anys a Espanya. Aquest article està dient a tots els estats membres, i Espanya és membre de les Nacions Unides des de l'any 1955, que ha de tractar amb cura aquests pobles, que té sotmesos, que té dominats, que té en fidelcomís, i ha de promoure les seves institucions i les seves lliures aspiracions. Per tant, l'estat espanyol avui està violant l'article 73, l'article 55 i l'article 1 de la Carta Fundacional de les Nacions Unides. Però us penseu que algú els ha denunciat? Aquesta és la trista realitat. Ningú en el Parlament de Catalunya, ningú en els partits polítics de Catalunya encara ha denunciat davant de les Nacions Unides les violacions del dret internacional que fa l'estat espanyol contra la nació catalana. Ningú. I ja han passat gairebé 8 anys des de la declaració d'independència. Molt bé. A més, tenim la Carta de Drets Humans, article 15, on diu que tota persona té dret a una nacionalitat. I a més, diu que ningú serà privat arbitràriament de la seva nacionalitat ni del dret de canviar de nacionalitat. Què vol dir això? Que els catalans tenim dret a tenir una nacionalitat pròpia i que ningú ens pot privar d'aquesta nacionalitat de forma arbitrària i abusiva, per exemple, per dret de conquesta. I que tenim el dret, si volem, de canviar de nacionalitat si no és del nostre grat. Aquest també és un dret que està dintre de la Carta de Drets Humans de 1948. Per tant, el dret internacional està de la nostra part. Els catalans podem exigir que volem tenir una pàtria pròpia i que no es pertorbi el dret a l'autodeterminació i la independència dels catalans. I podem denunciar les violacions des de fa més de 300 anys de l'estat espanyol contra el dret a l'autodeterminació i independència dels catalans, per terra, mar i aire. Abans hem parlat de Rodalies. No sé si sabeu qui és el senyor José Zaragoza.
Sí? Doncs és un diputat, pels que no ho sàpiguen, socialista, al Congreso de los Diputados. Doncs aquest senyor va dir l'altre dia, en una entrevista, que hi havia hagut una desinversió a Catalunya per culpa del procés, perquè com que estàvem en el fragor de la batalla, doncs algo se tenia que fer. Per tant, reconeixen explícitament, amb tota la barra, que van intentar col·lapsar Catalunya, desinvertint en Catalunya. No només en rodalies, en sanitat, en carreteres, en educació i en tot allò que l'Estat podia afavorir-la. Per tant, són corresponsables de la situació. I a més, això suposa una violació del dret internacional, perquè com heu vist a l'article 73, no només no han fet avançar Catalunya, sinó que han boicotejat i col·lapsat Catalunya per impedir les seves lliures i democràtiques aspiracions. Per tant, en violació de l'article 73 de la Carta Fundacional de les Nacions Unides. I això ho hem de fer saber, i això ho hem de denunciar, perquè ells ho admeten amb tota impunitat. Us hem deixat d'invertir. Doncs bé, això viola el dret internacional. Molt bé. Les Nacions Unides, des de l'any 1961, per facilitar els processos d'independència, van crear el Comitè Especial de Descolonització de les Nacions Unides, un comitè que encara avui existeix i s'ocupa de més de 17 nacions que estan en vies d'independència. Per tant, és un comitè amb el qual ens podríem adreçar. I que les Nacions Unides, un cop ens reconeguessin el dret a l'autodeterminació i la independència, traslladarien la nostra situació en aquest comitè especial de descolonització per tal de facilitar el procés legal, pacífic i democràtic de Catalunya, com va fer en el seu dia en Marroc i en Guinea Equatorial. Bé, de fet, en Guinea Equatorial, perquè el Marroc encara no s'havia creat a l'any 1956 aquest organisme. Aquí teniu el Comitè Especial de Descolonització, que també és anomenat com el C24, i fixeu-vos en els diferents estats que el composen. Molts d'ells són excolònies. Per exemple, aquí teniu la bandera de Cuba, la bandera d'Irlanda, la bandera de la Xina i de tants altres països que en el seu dia van ser colònia. Per tant, totes aquestes tots aquests estats saben perfectament el que és l'imperialisme i el que és el colonialisme, i saben perfectament el que és una nació dominada i el que és una nació oprimida, i saben perfectament el cinisme que gasten els grans imperis i les grans nacions hegemòniques del món per impedir als petits pobles, com és el cas del català, la seva llibertat nacional. Per tant, anar al C24 és a favor nostre, perquè entendran el nostre problema. Aquí teniu la llista de territoris que estan en vies de descolonització. Tenim Samoa, Anguila, Bermudes, les Illes Verges, les Illes Caiman, les Malvines, us en recordeu de les Malvines? També estan en aquesta llista. La Polinèsia francesa, on van tots els rics del món, és una colònia francesa. I tenim també Gibraltar. I vosaltres direu, oh, i Gibraltar què pinta aquí? Doncs Gibraltar és una colònia perquè en el Tractat d'Utrecht va ser concedida a l'Imperi Britànic a canvi de la traïció de l'Imperi Britànic al poble català, que ens va abandonar a la Guerra de Successió, i els hi van concedir, doncs, el penyó de Gibraltar. Doncs bé, Gibraltar és considerada una colònia i està pendent de descolonització. I cada any hi ha converses entre les Nacions Unides, Espanya i Anglaterra, i Gibraltar, doncs per veure com ho fan per ajudar-los a descolonitzar-se tant de l'Imperi Britànic com de l'estat espanyol. L'estat espanyol reclama el retorn i l'Imperi Britànic diu que
Si els gibraltarenys volen independitzar-se, doncs que ja s'ho faran, que ells no tenen problema. Però bé, en virtut del Tractat d'Utrecht, el mateix que ens va treure les llibertats i institucions catalanes, està aquí, al C24. Nosaltres, en virtut del Tractat d'Utrecht, hauríem d'estar també al C24. Però, esclar, si ningú ho demana, doncs no hi som. I qui no plora no mama, no? Diu la dita. Doncs si volem mamar hem de plorar, i ben fort, i molts. Continuem. Aquí tenim una sentència molt important, és la sentència 114/2017. És la sentència que es va fer a les lleis de transitorietat i a la llei de referèndum del 2017. El Tribunal Constitucional va dir dues coses o tres que jo crec que són importants de saber. El primer va dir: el defendido derecho de separación solo cabe en supuestos de dominación colonial, pueblos anexionados por conquista, mira, com el català, el 1713-14, dominació extranjera, mira, com els que van venir de França i d'Espanya, o ocupació, com el català, i pueblos oprimidos por violación masiva y flagrante de sus derechos. Jo crec que els drets dels catalans han sigut violats flagrantment, com us he explicat, des de fa més de 300 anys. Això ho diu el Tribunal Constitucional. Diu: nosaltres el dret a l'autodeterminació el reconeixem en aquells pobles que han sigut dominats i colonitzats. El problema quin és? Que els catalans encara no hem denunciat la nostra colonització i ocupació i dominació. Aquest és el problema. Perquè el Tribunal Constitucional en aquesta sentència ja ens ho deia. I continua dient, aquí teniu la sentència per si algú no ho creu. Continua dient: las citadas leyes en el preámbulo, impugnada por el artículo 1 de Pactos de Naciones Unidas y Derechos Civiles, en les lleis de transitorietat i la llei de referèndum es parlava dels pactes civils i econòmics i culturals del 1966, la resolució 2200 de les Nacions Unides, que recullen expressament el dret a la lliure determinació de tots els pobles, diu el Tribunal Constitucional. Només són aplicables en el cas d'una dominació. I si Catalunya diu que no està dominada, doncs no són aplicables per Catalunya. Això diu el Constitucional. D'acord? Molt bé. Després ens diu, a la sentència 103/2008 i 90/2017, que la Constitución no es un texto jurídico intangible e inmutable, prueba de lo cual es la previsión de reforma constitucional. Què ens està dient el Constitucional aquí? Ens està dient, si vosaltres voleu fer la independència, teniu dues vies. Una és la reforma constitucional, que evidentment els catalans no podrem fer mai perquè només som el 16% de la població espanyola, per tant, ni posant-nos d'acord tots els catalans, cosa que no passarà mai, perquè no ha passat mai en cap poble que tots es posin d'acord, ni posant-nos d'acord tots els catalans, tots els valencians i tots els mallorquins, no arribem al 30% de la població d'Espanya. Per tant, sempre tindran un 70% que es podran fer la guitza. Ni tampoc sumant els navarresos ni els bascos, ja també ho apunto. No arribem a poder reformar la Constitució. Per tant, aquesta via és una via morta, la via de la reforma. Però ens diuen, siendo el proceso descolonizador el marco natural en el que se ha de interpretar el referido derecho a la autodeterminación. O sigui, el mateix Tribunal Constitucional ens està dient, entre línies, si vosaltres voleu independitzar-vos d'Espanya, o feu una reforma constitucional o feu un procés de descolonització. I per què ens diuen de descolonització? No perquè els hi agradi, sinó perquè des de l'any 1955 estan obligats per les Nacions Unides a facilitar els processos de descolonització d'aquelles nacions que siguin reconegudes el seu dret a l'autodeterminació i la independència. I per això Marroc i Guinea avui són independents. Per tant, només cal llegir el dret i les sentències per adonar-nos que estem fent el préssec. Perquè la via la tenim aquí, la tenim escrita, ens ho estan dient. Feu un procés de descolonització. Que no ens faci mandra, que no ens faci vergonya.
La majoria de nacions del món són antigues colònies. És així. Hi ha una immensitat d'estats que han sigut colònies. No ens faci cap vergonya. A nosaltres se'ns ha passat això, a partir del 1714, doncs denunciem-ho i aconseguim el reconeixement i la independència. Aquí teniu, a l'any 1955, la fotografia de l'ingrés d'Espanya a les Nacions Unides. Aquí teniu els 3 ambaixadors espanyols de les Nacions Unides. Aquí teniu processos semblants d'independència. Per exemple, ja us he comentat el del Marroc, el referèndum de Guinea Equatorial al 68, més propers als anys 90 d'Eritrea vers Etiòpia, arriba la independència a Eritrea, referèndum del Sudan del Sud respecte a Sudan del Nord, arriba la independència el 2011, i per exemple tenim els referèndums recents de Nova Caledònia del 87, 2018, 2020 i 2021, on Nova Caledònia fa uns referèndums d'autodeterminació. De moment no els han guanyat, però això no vol dir que a Catalunya no els poguessin guanyar. De fet, els 2 que s'han fet els hem guanyat. Potser per això ens van enviar la policia. D'acord? Aquí teniu el Franco amb el Mohamed IV en la signatura del traspàs de sobirania d'Espanya al Marroc. Com veieu, no es peguen ni es fan la guerra i tot és cordial i diplomàtic i legal. I aquí teniu una altra fotografia històrica, el traspàs de sobirania. En aquest cas no hi és el Franco, però hi ha un altre gallec, que em sembla que heu conegut, és en Fraga, en Manuel Fraga Iribarne, que era ministre d'Informació i Turisme en aquella època. Per delegació de Franco l'envia a Guinea Equatorial a signar el traspàs de sobirania, sota l'empara de les Nacions Unides. I aquí veieu Francisco Macías, que és el president electe de Guinea Equatorial, signant el traspàs de sobirania de Francisco Fraga Iribarne com a representant plenipotenciari de l'estat espanyol. Per tant, això és el que aspirem els catalans. És raonable fer-ho de forma legal, pacífica i democràtica? Sí. Tenim el dret internacional al nostre abast? Sí. Tenim els polítics i les entitats per fer-ho? No. Perquè estan distrets fent manifestacions contra la Renfe, contra la sanitat, que evidentment s'han de fer, però el més important és presentar a les Nacions Unides la sol·licitud de reconeixement del dret a l'autodeterminació i la independència. Perquè si no, no podrem fer aquest procés. I no podrem tenir asseguts damunt de la taula el representant de l'estat espanyol, que si la primera vegada va ser Franco, la segona va ser Fraga, potser serà Feijóo, un altre gallec, el que ens faci el traspàs de sobirania. I amb tot això us deixo a la vostra disposició qualsevol pregunta que tingueu. Moltes gràcies. Com a mínim els hem de demanar que ens expliquin com volen fer la independència. I si us diuen que ens agafarem de les mans i cridarem ben fort independència, ja els hi podeu dir que són uns estafadors. Bueno, això és indiscutible. El dret a l'autodeterminació i el reconeixement de Catalunya no s'ha aconseguit, però s'ha aconseguit l'indult i l'amnistia. Per tant, els interessos personals han primat per sobre dels interessos nacionals. I això, evidentment, és a l'inrevés. Han de primar els interessos nacionals per sobre dels interessos personals. Si no, cap poble s'allibera. El català serà oficial a la Unió Europea quan Catalunya sigui independent o Andorra s'incorpori a la Unió Europea. Així de clar. No, amb el beneplàcit de les Nacions Unides, no. Les Nacions Unides mai ha donat autorització per cremar cap poble. Al contrari, han fet resolucions en contra de l'ús de la força contra els pobles minoritaris. En el cas de les Nacions Unides hi ha una cosa molt interessant, i és que es pot parlar català, i és gràcies a Andorra, que només són 80.000 ciutadans. D'acord? O sigui, el que no podem aconseguir nosaltres a la Unió Europea, els andorrans ja ho han aconseguit, només per ser estat membre. I això ens ha de fer reflexionar, perquè el que ens demostra és que si no som un estat no serem respectats, i la nostra llengua i la nostra cultura serà automàticament ningunejada.
I per tant nosaltres aquí hem de reaccionar i hem de fer-nos valer. I ens hem de fer valer a les Nacions Unides, on hi ha molts estats que no tenen cap simpatia pels imperis i per les grans hegemonies. I per tant aquí nosaltres ens hem d'espavilar, ens hem de moure i hem de parlar amb tothom. Bé, aquesta és una qüestió que no depèn de mi. Vostè sap que jo soc comissionat del Pacte Nacional, però el Consell de la República és una qüestió que depèn del seu govern. Jo no sóc part del govern i si fos per mi, això ja hauria començat el passat 11 de setembre, que era la data on es volia començar a recollir les signatures. No va poder ser perquè van ser tot obstacles i ara ens estem esperant a veure si es decideixen a fer aquest pas tan important, que és el de recollir les signatures, per tal que el poble de Catalunya es manifesti davant de les Nacions Unides. Si no ho fem així, serà molt difícil. Ara, hi ha altres alternatives. També podria passar que hi hagués un avançament electoral, que guanyés un partit independentista disposat a fer la sol·licitud a les Nacions Unides i que ens estalviessin tota aquesta feinada de recollir signatures. No sé com s'acabarà fent, però ara mateix cap partit polític està defensant la via Nacions Unides. Cap. I això és molt preocupant. És molt preocupant. I jo crec que nosaltres com a ciutadans els hauríem de preguntar als partits polítics per què no defensen aquesta via de les Nacions Unides que ha portat a la independència a tants i tants i tants pobles i tantes nacions. Per què? Que ens ho expliquin, perquè agafant-se les mans i cridant ben fort d'independència no som independents. Per tant, jo crec que els partits polítics han de parlar clar i nosaltres els hem de pressionar perquè es mullin i perquè avancin cap a aquesta via. Si no, lamentablement, no ho aconseguirem. Sí, però per desgràcia, avui tots els partits independentistes ho saben. Tots. Tots han rebut la notícia, tots han rebut fins i tot el llibre. Jo li vaig dedicar el llibre a en Jaume Alonso Cuevillas perquè li portés a en Puigdemont, allà a Brussel·les, i em va dir que li havia portat i que se'l llegiria quan tingués un moment. Bé, no se'l deu haver llegit perquè encara no em parla d'això. Però que estan assabentats d'això, jo estic completament convençut que sí. Però les seves estratègies avui no passen per la via Nacions Unides, passen per l'amnistia. I per tant, l'amnistia com l'indult tenen un cost. I estan pagant el peatge. I el peatge és adormir la nació catalana i conformar-la amb l'autonomisme. I això ho hem d'entendre així. Perquè si no, no s'explica que tots els partits polítics estiguin mirant cap a una altra banda. Jo els hi vaig dir a ell, mireu això, mireu aquesta fotografia, mireu el Fraga, ell que signa el traspàs de sobirania, mireu això. I ells mirant cap a una altra banda, cap a la paret, no, és que no es pot fer res, no podrem avançar. Doncs ja no és qüestió que no saben, és que no volen veure. I ja sabeu la dita, no hi ha pitjor cec que el que no vol veure. I aquest és el problema que tenim avui. Sí, el Kosovo, que per cert, el Kosovo arriba a la independència des de l'autonomia. El Kosovo era una autonomia de Sèrbia. De fet, en el tractat de pau de la Guerra dels Balcans se li concedeix l'autonomia, justament perquè es pugui autoadministrar, i és des de l'autonomia que arriba la independència. Guinea Equatorial també. Guinea Equatorial és la primera autonomia d'Espanya després de la Guerra Civil. Moltes vegades es pensa, no, és Catalunya, no. La primera autonomia d'Espanya després de la Guerra Civil és Guinea Equatorial. Van ser autonomia l'any 1962. I els hi van donar l'autonomia per què? Perquè l'any 59 havien enviat la carta a les Nacions Unides. I per evitar la independència de Guinea Equatorial els hi van donar l'autonomia. Els hi van donar l'amnistia, els hi van donar la llibertat política, es van poder crear partits polítics, l'any 62, quan a Espanya es perseguia els partits polítics, i els hi van donar una cosa que encara aquí no somiem, que és el concert econòmic, no pagaven impostos a Espanya. Imagineu-vos tot el que va fer Franco per conformar els guineans. Doncs tot i així els guineans tossuts van continuar fins a aconseguir un referèndum d'autodeterminació i independència. Aquesta és l'actitud. No deixar-nos doblegar.
Aquesta és l'actitud, continuar persistents. I si tenim un líder polític que s'equivoca de camí, substituir-lo i en posarem un altre. Nosaltres, el Pacte Nacional per al dret a l'autodeterminació, aquí tenim per al reconeixement internacional de la nació catalana, considerem que som tots catalans i que hem estat esquarterats per al poder colonial i imperial espanyol. Nosaltres el que volem és que les Nacions Unides reconeguin que la nació catalana existeix i té el dret a l'autodeterminació. I després la nació catalana, amb les seves diferents variants, decidirà de forma democràtica el dia que vulgui si vol ser o no independent. I aleshores és evident que el procés que té Catalunya ara mateix és diferent al que té València o el que tenen les Illes, però nosaltres idealment volem que el dret a l'autodeterminació sigui per tots. I idealment, si podem marxar tots i junts, millor. Però sí que et puc explicar, per exemple, un cas que ara és molt d'actualitat, que és el de Groenlàndia, on no s'explica, però Groenlàndia avui té reconegut el dret a l'autodeterminació per les Nacions Unides i Groenlàndia avui és una autonomia. I quan l'estat espanyol us digui és que les autonomies no es poden fer independents perquè són part administrativa d'un estat, doncs us estan enganyant, perquè Guinea Equatorial era una autonomia, Groenlàndia és una autonomia i el Kosovo, que també va arribar a la independència, era una autonomia de Sèrbia. Per tant, és perfectament factible que això sigui així. El cas que tu m'has exposat és diferent al català, perquè aquí, diguéssim que ara mateix no hem tingut una guerra, com a mínim armada contra l'estat espanyol, i aquí no hi ha hagut una intervenció de les Nacions Unides, però en el cas que nosaltres tinguéssim el reconeixement internacional de les Nacions Unides, no caldria cap enfrontament, perquè de fet l'estat espanyol està obligat per la seva permanència a les Nacions Unides, està obligat per al dret internacional. Un cop siguem reconeguts, haurà de fer el mateix procés que va fer amb Marroc i Guinea, que va ser un procés específic. Per tant, això és el que ens ha d'interpel·lar. Ens ha d'interpel·lar que nosaltres tenim un camí a fer, que aquest camí pot ser legal, pacífic i democràtic, de la llei a la llei i en traspàs de sobirania. I contra això té una gran virtut, i és que ningú s'hi pot oposar, perquè els funcionaris no perdran la seva plaça de funcionari, perquè hi haurà un traspàs de sobirania. Les empreses no perdran el mercat internacional que tinguin amb Espanya, perquè hi haurà un traspàs de sobirania. Els esportistes no deixaran de competir a competicions internacionals, perquè hi haurà un nou estat que els vestirà amb la seva samarreta i podran defensar la República Catalana o la nació catalana. Per tant, aquesta via tot són avantatges. I ho hem d'explicar perquè es pugui dur a terme. El problema és que ara mateix partits i entitats miren cap a una altra banda quan expliquem això. I per això és important que avui sigueu aquí, perquè el boca orella moltes vegades fa més que no pas la propaganda política. I quan vinguin a les properes eleccions, les que siguin, els partits polítics a explicar-vos-ho pas de duro, els heu de preguntar: i com fareu la independència? I per què no, com han fet altres pobles, per la via Nacions Unides? Els heu de preguntar això. I si no són capaços de respondre o us responen sopars de duro, és que no són de fiar i us estan enredant com a micos. I jo crec que els catalans doncs hem de deixar de ser el mico, hem de deixar de fer el préssec i hem d'aixecar-nos i dir: escolta, si estudiem bé les coses hi ha altres maneres de fer-ho, i tirem per la via segura, que és la que ja ha funcionat i ha demostrat èxit en moltes nacions del món. No fem el préssec. Som capaços de fer-ho. Simplement hi hem de posar la voluntat política i social per aconseguir-ho. Bé, aquesta és una molt bona pregunta. Aquesta és una molt bona pregunta. Jo això no ho he explicat, però en tots els processos colonials, els estats colonials, els estats imperialistes, minoritzen els autòctons. I això per què ho fan? Ho fan per dues raons. Primera, per controlar-los més bé, necessiten una massa demogràfica per controlar els autòctons, ja sigui mitjançant policies, ja sigui mitjançant emigrants que treballin per l'Estat.
I l'altre, perquè aquesta massa demogràfica també facilita l'assimilació, perquè aporta una nova llengua i una nova cultura a la societat, facilita l'assimilació dels autòctons. I per tant, des de temps dels romans, que l'imperialisme utilitza la demografia en contra de les aspiracions del poble autòcton. Això des del temps dels romans. Per tant, el que ens passa a nosaltres els catalans no és res estrany. I les Nacions Unides ho saben. I quan es va fer el referèndum d'autodeterminació de Guinea Equatorial, per impedir que els colons que van anar a Guinea Equatorial tinguessin també el dret de decidir la independència, les Nacions Unides ja li van dir a Franco només poden votar els que siguin autòctons d'origen guineà. I per això en Franco va fer una resolució, un decreto ley, on deia que només podien votar els majors de 21 anys d'origen guineà i africà. Per tant, tots els espanyols que havien nascut a Guinea no podien votar. Tots els europeus que havien anat a Guinea no podien votar. Tots els altres africans que havien portat per treballar a Guinea, perquè eren més productius que els guineans, que eren més alts i més forts, sobretot els congolesos, tampoc podien votar. Només podien votar els guineans d'origen africà i majors de 21 anys, homes i dones. Això sí, va ser una innovació. Les dones van poder votar quan en ple franquisme no podien votar les dones, per sufragi universal. Per tant, el dret internacional també està a la nostra part. El dia que hi hagi un referèndum, si és així com les Nacions Unides creuen que s'ha de dirimir el tema català, doncs hauran de votar els autòctons, i els autòctons són aquells que han nascut a Catalunya i són d'origen català. I ja està, no hi ha més volta de fulla. I això, evidentment, es fa intencionadament per les Nacions Unides per protegir els pobles autòctons, perquè si no és molt fàcil pervertir demogràficament un poble ocupat i colonitzat. Només cal omplir-lo de migrants i donar-los drets polítics sobre aquell territori. I perquè això no passi, les Nacions Unides diu no, tota aquesta gent que han nascut fora d'aquí no votaran, votaran els que són autòctons d'aquí, perquè són els que tenen el dret a l'autodeterminació. Els altres ja tenen la seva nacionalitat i ja tenen el seu dret en el seu país d'origen. I per tant s'han de pronunciar sobre el seu país d'origen. Sempre poso el cas del Lewandowski. El Lewandowski és polonès, oi? Tindria sentit que votés sobre el dret a l'autodeterminació de Catalunya? No, perquè ell hauria de votar sobre el dret dels polonesos, no sobre el dret dels catalans. I així ho diu les Nacions Unides. Per tant, no hi ha discussió possible. I això està absolutament reglamentat. I per això no hem de patir. Per això és una via guanyadora. Heu de pensar, tot i així, que en el referèndum, i això no m'ho ha preguntat ningú, però ja us ho dic ara, en el referèndum de 1968 de Guinea Equatorial, sabeu quin va ser el resultat? Fem una juguesca, va. Digueu resultats. Quant? 98%, no. Un altre. No. Va votar... 60. Tampoc. No. El 65 a favor, 35 en contra. Dels autòctons, O sigui, el 35% dels autòctons ja els estava bé ser una colònia espanyola. Perquè, clar, tenien l'autonomia, tenien la llibertat política, tenien el concierto econòmic, no havien de pagar impostos a Espanya, l'amnistia, doncs un 35%, que segurament devien treballar per al funcionariat espanyol i devien tenir alguna relació amb les empreses espanyoles, etc., van votar a favor. Van votar, en contra de ser independents. D'acord? I amb aquestes normes. Per tant, els catalans també hem de ser intel·ligents i no fer, com es pretenia fer el referèndum de l'1 d'octubre, amb un cens obert on tota persona que residís a Catalunya, pel sol fet de residir a Catalunya, tenia dret a decidir el futur de Catalunya. Una cosa estrambòtica que, evidentment, el dret internacional prohibeix. Precisament per evitar que s'adulteri el cens electoral dels autòctons. Això, per exemple, és el conflicte que hi ha entre el Sàhara i el Marroc. El Sàhara té reconegut
per les Nacions Unides el dret a l'autodeterminació. Però, a més, té reconegut que l'últim cens de l'any 1975 és l'últim cens vàlid per votar i no el cens actual. Per què? Doncs, home, perquè el Marroc, amb la Marxa Verda, va omplir el Sàhara de marroquís. Amb quin objectiu? Amb el de minoritzar i controlar el Sàhara. I com que les Nacions Unides són conscients d'aquesta realitat que manipula demogràficament el territori, doncs ja va acordar per resolució que l'últim cens per fer un referèndum d'autodeterminació era el del 1975 abans de la Marxa Verda. Per tant, aquesta qüestió jo crec que la tenim resolta si tenim uns polítics que estiguin en el cas de les coses. Clar, si tenim polítics que viuen a la parra, doncs ens pot passar de tot. Perquè és una manipulació demogràfica i això des de les resolucions del Sàhara està absolutament, diguéssim, resolt. Vull dir, els autòctons són els que tenen el dret a la sobirania política del seu territori i els altres, com són autòctons d'altres nacions, tenen el dret, el mateix dret, però a les seves nacions respectives. No se'ls priva d'aquest dret, és que el tenen a les seves nacions d'origen. És així de fàcil. Jo sobre el tema de l'optimisme o no, mireu, a Guinea Equatorial, a l'any 1959, estaven tan fotuts com nosaltres. Tota l'oligarquia política era franquista, si no, no eres oligarquia. Els dissidents eren 4 i la majoria estaven a la presó o a l'exili. I els pocs que quedaven o els pelaven o els torturaven. Què va passar? Per què es van sortir? Es van sortir perquè la conjuntura mundial els va acompanyar. Va començar la Guerra Freda. I gràcies a la Guerra Freda van aconseguir amb relacions diplomàtiques internacionals que el bloc soviètic els fes costat. I quan els americans van veure que el bloc soviètic feia costat als guineans de l'exili, els americans van dir, doncs nosaltres també. Per què? Perquè van veure que si arribaven a la independència, encara que fos per la força, perquè hi van haver independències a Àfrica que van ser per la força, doncs aquella nació no estaria en l'òrbita occidental. I per tant, per evitar-ho, els hi van també donar recolzament. I gràcies a això, a l'any 65, els hi van fer una resolució on americans i soviètics reconeixien el dret a l'autodeterminació de Guinea Equatorial. I al Franco li van fer una trucada, al senyor Lyndon Johnson, president dels Estats Units d'Amèrica, i li va dir, Francisco, te aguantes. Paco, li va dir Paco. Paco, te aguantes. I el Paco s'ho va menjar amb patates. I aquesta és la realitat, i aquí passarà igual. I us diré una cosa, l'any 65, quan a Guinea Equatorial l'oligarquia va veure que tenien dret a l'autodeterminació i la independència, sabeu què va fer? Es van canviar tots de jaqueta. Tots els polítics i oligarques de Guinea Equatorial africans que aplaudien el règim franquista es van tornar independentistes. Quan van veure que tenien la protecció de l'ONU per arribar a la independència, es van fer tots independentistes per no perdre la mamella. I tota aquesta gent es van presentar a les primeres eleccions constituents de Guinea Equatorial. Tant és així que el president de l'autonomia i el vicepresident es van rivalitzar a les eleccions i va guanyar el vicepresident Francisco Macías i va ser el primer president de Guinea Equatorial. El mateix que havia perseguit a les independentistes i els havia proscrit. Doncs aquest es va tornar independentista. I aquí, per desgràcia, ens passarà una mica igual. Quan vegin que tenen l'empara de les Nacions Unides, els comuns, els socialistes, molts del PP i fins algun de Vox despistat, es faran independentistes i voldran participar de la qüestió pública catalana. Per què? Doncs perquè són d'aquí i no aniran a viure a Madrid. I evidentment que una minoria aniran a viure a Madrid, no? Alguns sí, alguns d'aquests recalcitrants, però la majoria faran el canvi de xip i es tornaran independentistes i defensaran la causa catalana. I això és bo, perquè farà irreversible la independència de Catalunya. Per tant, primer aconseguim el reconeixement. Fem irreversible la independència. I quan tinguem aquest tsunami brutal
de gent interessada en la independència caurà pel seu propi pes, ja sigui amb referèndum o amb traspàs de sobirania. Jo idealment, us dono la meva opinió, jo idealment crec que si ja hem fet 2 referèndums, el que s'escau és com al Marroc un traspàs de sobirania. Però si les Nacions Unides volen que democràticament hi hagi un referèndum d'autodeterminació, i Espanya també ho exigeix, etc., cap problema, però amb les regles de les Nacions Unides, sense intromissions demogràfiques espúries. I si és així, guanyem i de carrer. No patiu per res. I la conjuntura ara és favorable. El que passa que diplomàticament ens hauríem de moure. I els nostres polítics estan a la parra i no s'estan movent. Bé, com a mínim, els que manen o tallen el bacallà. Jo espero que això vagi canviant, perquè l'acció diplomàtica és imprescindible perquè aquesta via de les Nacions Unides tingui èxit. És que vull dir... Sí, però en el cas de que hi hagués la necessitat... Si hi ha la necessitat, vaja... La necessitat de fer un referèndum, el cens seria institucional. Vull dir, no seria un cens privat, que és el que s'està plantejant en el cens català, que és un cens d'una organització social, sinó que seria un cens institucional de Catalunya o del territori que es volgués independitzar. Hi ha una via que va per mi, s'està estudiant per tu. O sigui que tot això arribarà, però primer una cosa i després l'altra. Primer hem de ser reconeguts. I per ser reconeguts, si partits i entitats no ajuden, ha de ser el poble. Es poden fer senzillament. Sí, però això anirà així. Primer, el reconeixement. I a partir del reconeixement internacional, tot farà baixada. Jo, si és el que Jordi Domingo, el canvi que anem a la sala. Senyor, tenim que frase agradat i sortim una mica d'il·lusió. Espera. I en Jordi em va dir que aquí a Argentona éreu amants de la lectura, us he portat uns llibres per si teniu interès de tot això que jo he explicat, aquí està més ben explicat i més ben redactat i amb gràfics, el que vulgui, doncs aquí té un llibre i se'l pot endur cap a casa i tenir-lo al prestatge i treballar-lo amb el boca a orella amb els vostres amics saludats i coneguts. Ja us vaig dir que coneixement que almenys per la vaccina d'anar a Canet. També, i també per això. Vinga, moltes gràcies.